Ha passat el temps i per fi et vas adonar dels meus sentiments i del nostre patir. Diem, tant de bo haguéssim pogut parlar, però estàvem molt cansats i ja no donàvem més. Em nego a perdre't, et vull que la meva vida. Què he de fer per tornar-te a escoltar? No sé si ets sa, vida meva, però alguna cosa hi hem de portar. Tu i jo tenim una vida, caps sols per tancar. Viure històries i mil petons, carícies i alguna cosa més. I si al final ens separem, bé, és llei de vida, tu a mi no et voldràs lligar. Però almenys, vida meva, parlem per fi, experimentant allò que els nostres cors poden sentir. Collons, el meu nen, sigues bo amb mi. No em deixes així tan sola. Després de tot, saps que hi ha amor. Per què no m'agafes de la mà i em portes a la glòria? També va ser culpa teva, no només meva. Et vaig demanar perdó i no vas voler fer-te enrere. Vas creure que el rei del món eres, tenies molt per triar? O només esperaves a conèixer-la? I el que ens va quedar per viure? I jo què? On vaig quedar? On es queda tot el meu amor? Tancat al meu pit pensant en la teva olor i intentant imaginar com és el teu sabor que una altra pot sentir i jo no?